S'acosta Sant Jordi i es prodiguen les presentacions de llibres. Sense anar més lluny, aquest dijous al vespre n'hi havia dues de simultànies només a Manresa. Una d'elles, la de la primera novel·la de l'advocat manresà Josep Maria Descalç. Descalç ha publicat Naïp, una novel·la inspirada en un cas real que ell va viure com a advocat. Una clienta que es va presentar al seu despatx amb una realitat sorprenent i que li va obrir les portes al coneixement del submón de la prostitució de l'Standing a Barcelona. L'advocat manresà reconeix que ha canviat noms, llocs i professions per tal de fer reconeixibles els protagonistes, però sense maquillar massa la història, que és absolutament real. En aquest sentit, Manresa és una de les localitzacions de la narració, sense que necessàriament la història real tingués massa a veure amb la capital del Bages. La presentació, en un local ple a vessar, va anar acompanyada de música i de l'habitual signatura d'exemplars. L'altre llibre que es presentava aquest dijous a Manresa era Nyam, un receptari de la Sorienca Bet amb la seva mare. I aquest divendres han continuat les presentacions amb el darrer llibre de Matthew Three al local d'Òmnium.